Els millors catamarans classe A es van reunir a Barcelona del 23 al 29 de juny per disputar el Campionat d'Europa, que tenia la característica de ser Open. El Centre Internacional de Vela de Barcelona va ser la seu del campionat i va acollir prop d'un centenar de regatistes. Entre ells va destacar la presència dels australians Steve Norman Brewin, campió del món 2011, i Andrew Landenberger, guanyador de l'europeu de la passada edició. Brewin va liderar la competició des de l'inici, amb 2 primers i 2 segons en les 2 primeres jornades, tot i que el tercer dia va ser penalitzat amb una bandera negra per sortida prematura en la primera prova. Landenberger es va posicionar segon de la general després de 6 proves, a 10 punts de distància del líder. El català Manuel Calàbia, 2 vegades campió d'Europa el 2007 i 2008 i 2 bronzes als campionats del món de 2006 i 2009, va tenir un inici complicat amb una sortida prematura a la primera regata i una retirada a la primera prova del segon dia a causa del trencament de l'estic. Tot i així, va aconseguir estar entre els primers llocs en la resta de les proves i en la 9a regata va superar el seu principal rival, l'holandès Miska Heemskerk, que l'últim dia va baixar a la 8a posició de la classificació. Després de 2 descarts, Calàbia es va proclamar campió d'Europa de catamarans classe A i tercer de la classificació final amb 28 punts. Muy contento, sobre todo después de los inicios, que empecé mal, y cada día pues recuperando y hasta hoy y he conseguido el título. El primer classificat va ser l'australià Brewin amb 15 punts. El segon del podi i primer màster va ser Andrew Landenberger amb 22 punts. Stefan Braischow va finalitzar quart i el polonès Jacek Noetzel 5è. La 6a posició va ser pel regatista canari Gustavo Doreste, qui a més es va endur el premi a primer Gran Màster.